Bueno, doncs vaig a intentar explicar-vos, perquè ara n'hi ha una opció nova en el Telegram per a poder crear un grup i no un canal, un grup en el que tot el món pot parlar, però el que administra aquest grup se pot configurar com a anònim, de manera que no ens poden veure les nostres dades ni el telèfon. Realment posem ahí el que volem que vegin i ja està. Així ens evitem el problema de tindre que donar un telèfon personal a tot el món i podem estar en un grup classe en el qual se parla i se debateix qualsevol cosa i en el que tampoc se poden posar en contacte directament per privat en tu. Val? Ni poden cridar-te per telèfon ni res. Simplement, l'única manera de parlar és dins del grup, tots entre tots. Val? Mireu, seria dalt a la dreta, en el quadret... Bueno, este seria per iPhone, el Telegram de l'iPhone. Suposo que el d'Android serà igual o molt paregut. Posaríem així dalt nou grup. Ahí mos diu que afegim alguna persona. Hem d'afegir, això sí, necessitem la col·laboració d'alguna persona que coneguem per a posar-la en el grup i que tinguem en contactes. Després ja la podem eliminar, val? Però per a crear el grup és precís ficar una persona que tenim. Següent, posem el nom del grup. Jo fique prova privacitat. Així posaríeu el grup de la vostra classe, la foto que voldríeu, val? I en la persona que tenim ja que col·labora en el grup, fiquem crear. Ja tenim el grup, val? Ara sí, dalt en el grup, on posa prova privacitat, jo ara aprete ahí i tenim les característiques del grup i és que estem, no? Jo, que seria el propietari, i Raquel, en aquest cas, que seria la que col·labora per a crear el grup, que després la eliminarem. Una vegada estem així, ara ja podem posar editar dalt a la dreta i així on posa administradors apretem i així aparec jo com a administrador. Clique damunt de mi i m'eix títol personalitzat baix, val? I fique el que jo vull. Això serà el nom que veuran en el grup, per si no vull ficar el meu nom regal o m'agrada més el meu apodo o el que siga, o mestre de 5è A, el que vulgueu. Jo ara fico les meves inicials, per exemple, i fique listo. Una vegada ja he fet això, torne a apretar damunt de mi i m'apareixen aquestes opcions. Val? Entre totes les que n'hi ha un enròs que vegeu que posa ser anònimo. La vaig activar en verd. I una vegada està en verd, li fique listo una altra vegada. Vale? Ara ja sóc anònim per a tots els que entren en el grup. Ara vindria la part d'eliminar a la persona que està així, en aquest cas Raquel. En l'iPhone és apretant damunt d'ella i arrastrant cap a l'esquerra en este menú i li apreten eliminar. Ara ja només queda jo a soles. I ara ve la segona part, que seria la d'afegir. Vegeu ahí a l'esquerra en els iconos redoners que fica añadir, li aprete ahí i així apretaria dalt on fica invitar al grupo con un enlace. Li aprete ahí i ficaria ahí compartir enlace. A partir d'ahí, si tinc un altre grup de Telegram en un canal o el que siga, el canal que estem gastant ara, normalment tots ara gastem un canal, podríem triar el canal i copiar-lo, així des d'ahí ja els pares s'uneixen al grup. Si no, simplement copiem l'enllaç i una vegada ja el tenim copiat, el podem enviar per qualsevol canal oficial als pares. Val? Ja dir, si sou gent que teniu el WhatsApp, l'envieu per ahí, digueu, a partir d'ara el grup serà per Telegram, se teniu que afegir així. El mateix missatge podeu enviar-lo per el mòdul docent, podeu posar-lo en el Mestre a Casa, en el blog, on siga, en un lloc on els pares puguen accedir i puguen punxar ahí i puguen unir-se automàticament.
Una vegada ja s'uneixen, ja t'apareixen en el grup i el que vos dic, en aquest grup, què és el que se pot fer? Els pares poden parlar, vosaltres també, però els pares no te poden ni parlar per privat ni tocar-te per telèfon. És un grup privat del grup classe, però el bo que és això, que no donem les nostres dades per a res. Bé, doncs per al que li interesse, així ja en la P així dalt, en editar, li podeu ficar la foto del grup, el que vulgueu, la descripció, i així teniu l'historial de xat, tipus de grup així, públic o privat, també teniu així lo de l'enllaç, l'historial, els membres, els permisos que heu donat, perquè així també als membres també podeu donar-los estos permisos que n'hi ha així. Si poden enviar missatges o no, si poden enviar multimèdia, stickers i GIF, incrustar enllaços, enviar enquestes, afegir membres, fijar mensajes i tal. També té un avantatge este sistema i és que al ser un grup podem enviar als pares una enquesta. Una enquesta, per exemple, de si van al viatge de fi de curs o què opinen de lo que siga, com un formulari. També se pot crear una enquesta en un grup. Així ja faré un altre vídeo per explicar el tema de la enquesta, que va superbé a l'hora de preguntar coses als pares o veure què opinen o demanar permisos. Val? Bé, això és tot. Vinga, fins la pròxima. Thank you.